Avui celebrem el Dia Mundial de la Justícia Social. Avui farem 14 anys que es celebra aquest dia. El 2007, les Nacions Unides van decidir que era un bon dia per promoure la justícia social. Evidentment, no fa només 14 anys que les persones, que la humanitat, estem lluitant per la justícia social i també intentant debatre sobre què significa aquest concepte. Si és cert que el 2007 va poder sortir amb un consens, no? Les Nacions Unides ens ajuden a això, a aconseguir consensos mundials sobre què és, no? I sobre què lluitem com a humanitat, no? A consens, d'alguna manera, doncs es podria derivar en el que ens demanen les Nacions Unides que fem sobretot aquest dia. Està clar que nosaltres intentem fer els 365 dies de l'any, no? Però que aquest dia, si fem alguna acció concreta per commemorar aquest dia, que sigui per erradicar la pobresa, per assolir més igualtat entre sexes, perquè tothom pugui accedir al benestar social i personal i a la justícia social. Apareixen molts estudis que denuncien que a vegades no tenim aquesta justícia social, que hi ha desigualtats. Què ens interessa també a nosaltres, no? Doncs ens interessa sobretot poder generar estudis i accions que ajudin a superar tot allò que d'alguna manera condiciona la persona. Amartya Sen, Premi Nobel d'Economia, l'any 98, va acunyar un gran concepte sobre capacitats, no? Capacitat humana, no? I parlava de que lo important és que entendrem que hi ha una capacitat quan la persona és capaç de lluitar, no? Per la seva llibertat, quan és conscient de que està assolint els seus drets humans, no? Els seus somnis, quan està educada perquè això sigui possible. Doncs l'acció social hauria d'anar cap aquí, no? El poder fer, estem treballant en contextos on hi ha moltes persones que estan patint desigualtats i les nostres accions han de poder generar més justícia social, que vol dir combatre i superar aquestes desigualtats, no? I entendre que el món ara mateix no és just, i això ho sabem perquè hi ha persones que avui neixen sense totes aquestes capacitats o amb moltes més dificultats d'assolir la capacitat per lluitar pels seus drets, no? Per tant, que aquest dia serveixi perquè reflexionem sobre com ho fem, no? Som professions de contenció del problema o de transformació del problema. Estiguem-ho segon, però a vegades costa, no? Des d'aquí, doncs, per reflexionar sobre això, perquè sempre una bona acció normalment ve seguida d'una bona reflexió, doncs hi ha molts llibres, evidentment, però recomanar-vos dos, eh? Un aquest, La idea de la justícia, Amartya Sen. Us encantarà, llegiu-lo amb companys, amb col·legues, per aprofundir i reforçar el concepte de justícia. I l'altre, com a repte, Eric Olin Wright va escriure aquest Envisioning Real Utopias, Utopies Reales, està gratis, online, i sobretot ell el que va fer va ser recórrer-se al món per veure com dins del capitalisme existien alternatives a través de cooperatives que assolien ampliabilitat, etcètera, etcètera, no? Nosaltres tenim el repte, com a gent de l'acció social, de realment demostrar que el que fem ajuda a superar les desigualtats, no? Doncs que fem algun dia un llibre com aquest, només parlant d'accions socials que ho aconsegueixen. Lluitar per la justícia social i superar les desigualtats. Feliç Dia Mundial de la Justícia Social.